Sant Sebastià, màrtir romà conegut per les nombroses sagetes clavades al cos i que apareixen a totes les seves imatges, és honorat a Taradell en el vot del poble, en la protecció del gremi tèxtil i de paraires i en el patronatge del carrer, que des de fa molts anys porta el seu nom. A Taradell hi ha, en l'arxiu parroquial, hi ha un còdex de 1450 amb un dibuix de Sant Sebastià. Jo trobo les primeres deixes testamentàries són pel 1509 o així. Es va anar creant el gremi i van agafar patró Sant Sebastià i també Santa Llúcia, perquè inicialment els confrares reunien a la capella de Santa Llúcia, i era Sant Sebastià i Santa Llúcia. Amb el temps va desaparèixer Santa Llúcia i va quedar Sant Sebastià sol. Espera que ara vindrà un company, que era Sant Roc. Bé, llavors resulta que el gremi el va anar tenint i sempre Sant Sebastià, la causa pia, era una gran devoció. El vot del poble i la devoció a Sant Sebastià es va renovar l'any 1854, amb motiu de la pesta que va assolar la vila. El padró aixecat a la plaça de les Eres rememora encara aquella penúria. Però llavors va venir una pesta grossa aquí a Taradell, que va ser la pesta del còlera de 1854. Hi havia hagut un anunci pocs anys abans, però no va morir ningú. El 54 sí. Van morir 40 empastats a Taradell. Des de principi del segle XX, i segons les notes de les llibretes de l'orquestra Els Lluïsos, a Taradell ja se celebrava la festa del carrer Sant Sebastià. Paral·lelament, però, hem de tenir en compte que per aquelles dates també se celebrava la Festa Major d'hivern, si bé amb un caire més religiós i amb actes organitzats per la parròquia. Recordo això que el meu pare va ser molts anys administrador i em portava amb ell a ofici i després de l'ofici sortia el professor que portava l'estendard de Sant Sebastià, que anava a l'orquestra així dant la volta pel carrer i això, i com a anècdota vull dir que sé que quan acabaven això es pagaven un vermut a Cantona. Ells se'n cuidaven de netejar-ho, de netejar l'altar, de si les tovalles feien bé i es portaven a unes altres. Em sembla que aquella caixeta de les almoines la recollien ells els cèntims, si durant els anys feien unes misses que ells les pagaven en el rector, vull dir que si es fonia alguna bombeta d'un lado havien de posar sis, vull dir que se'n cuidaven que l'altar estés en bon estat. Segons la revista Taradell, la festa podria haver començat l'any 1925, quan es va posar per primera vegada el sant a la casa número 17 del carrer. Una altra de les dates que podria ser l'inici de la festa és l'any 1930, quan es va celebrar l'adopció del nou nom. Del carrer de Dalt va passar a ser el carrer Sant Sebastià. L'acord s'havia pres per autoritat municipal 2 dies abans del 20 de gener i en resposta a una petició presentada per 40 veïns, en la qual testimoniaven que la festa ja s'anava fent cada any. Los abajo firmados, vecinos todos de Taradell y con domicilio en la calle de Dalt de la misma villa, ante el ayuntamiento de su digna presidencia, atentamente acuden exponiendo. Acordar dar a nuestra calle el nombre de Calle de San Sebastián, sustituyendo el nombre vulgar e impropio de Calle de Dalt, con la que ni se han de herir susceptibilidades ni agraviar a nadie, ya que propiamente no lleva esta calle nombre. Segons la revista Taradell, els impulsors van ser Marcelina Serra, la Corona Autonell, en Joan Morera, en Joan Tió i la família Moles. Però la festa major, lògicament, potser el caliu principal era el carrer Sant Sebastià, perquè havia les imatges i eren uns carrers que aquests dies també s'ornamentaven i tot això, però a part del que era el carrer, a partir del 34, el 1934, que es va declarar festa a tot el poble, les activitats eren una part al carrer, però a la tarda hi havia cinema, un local que deia de falange, teatre al centre, el futbol feien, jugaven equips dels treballadors de les fàbriques, hi havia ball. No va ser, però, fins l'any 1934 que es va declarar oficialment el 20 de gener com a Festa Major d'hivern de Taradell, segons l'acord de govern que havia signat l'alcalde Joan Bellpuig el 12 de desembre del 33. A continuació es deliberà àmpliament en quant a lo que, segons algunes manifestacions,
sembla que el poble veuria amb satisfacció el retorn al restabliment de la festa, que per tradició i des de fetge immemorial reunia celebrant aquesta vila tots els anys el dia 20 de gener. Durant la Guerra Civil, la festa del carrer Sant Sebastià es va deixar de fer. De fet, el 28 de setembre de 1936 es va canviar el nom del carrer pel de 19 de juliol. El 16 d'abril de 1939 va recuperar el nom de carrer Sant Sebastià i amb ell també la festa. Ja es feia abans de la guerra, això, ja es feia abans. Llavors va acabar que aquells anys es va fer. Llavors la van tornar a recuperar després de la guerra. Quan parlem del carrer Sant Sebastià, habitualment parlem de trams, el de baix, el del mig i el de dalt. A tots tres hi ha una capelleta amb una imatge de Sant Sebastià. Les podem veure respectivament a les façanes de les cases número 17, 52 i entremig de les cases dels números 84 i 86. La del tram del mig la va construir Josep Ricart l'any 1952 i va acompanyada de Sant Roc, personatge de vida llegendària que molt sovint s'associa a Sant Sebastià. Llavors hi afegeixen Sant Roc també, perquè també era patró de la pesta. Per això si vas a l'altar hi ha Sant Roc, Sant Sebastià i Sant Roc al costat. És aquell que porta el gos. De fet, Sant Sebastià i Sant Roc sempre han anat molt lligats. No només quan parlem de temes religiosos i de pesta, sinó també en les festes. El carrer Sant Sebastià abans, això era el barri de Sant Roc. No era el carrer. Sant Sebastià es va posar per una pesta que hi va haver, no? Però el meu avi, en Zidret, ja era dels que es cuidava d'organitzar la festa. Hi havia allà uns veïns del tram aquest del mig que deien que allò era carrer Sant Sebastià, però havia de ser carrer de Sant Sebastià, barri de Sant Roc. Total, que la idea aquesta els venia perquè hi ha una majòlica en una de les cases que hi ha una majòlica de Sant Roc i a partir d'aquí tenien l'obsessió de que allò era el barri de Sant Roc. Allà a Cala Peluquera, al costat d'en Codina, del botiga, Cala Peluquera que dèiem, hi ha un Sant Roc, em sembla que és. I hi ha una perdigonada, si us hi fixeu, hi ha un plat. I me'n recordo d'això, sí, que va passar un milicià i em va dir, has fet la comunió, nen? Dic, no. Diu, doncs no la faràs mai més. D'això sí que em va quedar, que me'n recordaré tota la vida. I va tirar un tiro en allà. En el Sant Roc aquest? En el Sant Roc, i encara es coneix. L'any que es va inaugurar, el 52, van fer la festa, o sigui, a part de fer la festa del carrer de Sant Sebastià, es va fer la festa del carrer de Sant Sebastià del barri de Sant Roc. I es va fer el 16 d'agost del 52, el 16 d'agost és el dia de Sant Roc, es va fer la inauguració, va venir el rector a beneir-ho i després van fer una audició de sardanes, la Semiseca. D'altra banda, avui podem veure a l'edifici de la Font Gran l'antiga capella de la casa número 17. Fer la reforma del parc de la Font Gran, sobre el que és la porta que s'entra en el restaurant, doncs allà hi ha una mesina que estava buida, no hi havia hagut, almenys que es recordi, no hi havia hagut mai cap imatge, i Jaume Vilapeix es va recordar que la imatge que hi havia del Sant Sebastià de la capella del primer tram, en aquest cas després parlarem una mica també de les altres, del primer tram, la imatge antiga la teníem en una casa d'allà guardant-la i l'Ajuntament la va demanar per si es podia cedir, la van posar allà ja que l'edifici aquell de la Font Gran hi havia set el del Gremi de Paraires. I sabem que el Gremi de Paraires i Teixidors i després també la indústria tèxtil tenia com a patró Sant Sebastià. Llavors vull dir que aquesta va ser un lloc adequat, sembla, per posar-li. Està encara allà, si no tocada, està posada allà. Durant molts anys la festa es va fer a tot el carrer, tot i que des de sempre el tram de baix ha estat on s'ha viscut més. L'any 1956, però, hi va haver una picabaralla entre els tres trams. Es van programar a la mateixa hora ballets a un tram i sardanes a l'altre. L'any següent es van fer 2 sardanes a cada un dels 3 trams. Una vegada no, perquè hi va haver algun lío, perquè la gent va dir per què sempre s'ha de fer de baix, que no tots som iguals, i llavors es va fer així com una mica de boicot. Volíem fer sardanes al vespre, sardanes, i llavors havíem de fer 2 sardanes aquí, 2 allà i 2 més enllà.
Vam dir que sí, però llavors a l'hora de la festa ningú se'n volia cuidar. El que passa és que, era un carrer, llavors era un carrer molt llarg i sempre hi ha coses, sempre hi ha desavinences i coses. Les desavinences eren perquè tothom volia una mica més activitat en el seu tros de carrer i volia doncs, les seves idees traslladar-les allà. No? Arrel d'aquestes divergències jo sé que aquí es va adoptar doncs, a dir doncs, que cada carrer faci el seu, la seva activitat i la seva cosa. Fins que realment hi va haver 2 trams, que això se'n van cansar, va durar molt poc, i llavors es va concentrar sempre en el primer tram del carrer Sant Sebastià, que és el que va continuar les festes independent dels altres 2 carrers. Però com era la festa de Sant Sebastià i què s'hi feia? Aquest és el record que en tenen alguns dels veïns i veïnes. Mira, el primer record que em ve és que durant les festes de Nadal i Passat Reis a casa ja es parlava de qui llogaríem de cara a Sant Sebastià. Si vindria un cantant, si vindria les majorets, i un any van venir els castellers, que em sembla que és la primera vegada que van venir a Taradell. El dia abans ja era una gresca perquè guarníem el carrer amb paperets, d'un cantó a l'altre, no? Pares i canalla, i vull dir, ho fèiem com podíem, no? Però llavors ens posàvem boixos al vol de la imatge del sant, que era dintre com d'un urna amb vidre, i uns llums, unes bombetes, no?, que s'encenien. I fèiem roses de paper per posar-li, i sé que anàvem a Can Garriga a fer les roses de paper. I la que en sabia molt, que ens ensenyava, era la Maria Molet. I allà, mira, ens ho passàvem molt bé la mainada, perquè fèiem roses de tots colors, i llavors les posàvem en el marc del sant i ja està baix, havíem posat com una alfombreta baix. Principalment es posaven 2 pins que s'anaven a tallar al bosc bastant grans, i al voltant del sant es posava també com un marc amb llums, que durant la festa doncs, quedaven encesos totes les nits, i també estava recobert de boix, i amb aquestes garlandes i les roses doncs, engalanaven com si fos un altar al sant. També teníem costum, posaven arbres, posaven 6 arbres davant del sant i 2 a cada punta del carrer. D'això també se'n cuidava Anton Capellà. Havien de demanar permís d'allò, llavors anaven al bosc, els tallaven, a la nit abans els penjàvem i el dilluns ja no hi eren. Vol dir que Capellà ja els havia tret perquè ja tenia per la llenya, vol dir que cadascú feia la seva feina i col·laborava tothom. I al muntar la festa ho fèiem a la nit abans. Doncs ja sortien tots els veïns del carrer, es penjaven els paperets pel carrer, a les taulades de les cases. Penjaven així com un embalat, com uns paperets, i els anaven penjant així tot el carrer. Amb una escala els anaven penjant, que llavors anàvem curts de diners, perquè l'any que plovia que se'ns els espatllàvem, patíem, perquè dèiem l'any que ve que haurem de comprar els paperets nous. Vull dir que si no se'ns espatllàvem els utilitzàvem un any per l'altre. I sé que tot això ho guardàvem a Can Xec, a dalt més alt. Sí, ja saps tu que els carrers no eren com ara, els carrers. I és clar, al principi, el primer any que vaig ser aquí, que vaig encepegar aquell hivern, el primer hivern de la festa de Sant Sebastià, del carrer de casa, perquè és clar, el carrer de Sant Sebastià i el de Llos, i s'ajuntava la Maria de Capellà, l'Ester, la Teresa de Can Let, llavors uns quants més, i arreglàvem la capella. Llavors sí que fèiem, les dones anàvem a buscar boixos i en unes cordes fèiem unes cordes de boixos. I llavors en posàvem una al capdamunt, una al capdavall i adornàvem el sant. I en Joan i jo era el que adornava el sant, sempre. La festa normalment començava el dia abans, amb un passant que feien l'Orquestra Lluïsos per tot el poble, que anunciava doncs, el començament de la festa de Sant Sebastià. No, el dia abans perquè feien la passa de canya, em deien la passa de canya, un passant, només passaven els músics donant el vol al poble. I portaven el pendó de Sant Sebastià. Sant Sebastià, jo ja a la vigília ja m'agradava molt perquè feien la passada pel poble. I feia un fred, però aquella passada, com m'agradava aquella passada.
a la vigília, ja era ben fosc i llavors ja senties la passada. I passaven els músics, els lluïsos, a tocar pels carrers. I a la canalla també els seguíem, que feia un fred que pelava. L'endemà al matí, la primera hora, era tradició fer la xocolatada, les feien les dones a les cases dels veïns del carrer Sant Sebastià i es repartia per la quitxalla a l'hora d'esmorzar. Jo ja des de petita que recordo que la meva mare es llevava molt d'hora per posar l'ull al foc per la xocolata. El meu record és que la meva mare sempre s'ha llevat a les 5 del matí per fer les olles que li tocaven de la xocolata del carrer i llavors feia una altra casa pels de casa i per la família. Llavors la Magdalena de Canton sé que ens arreglava unes olles grans per cada casa que fèiem la xocolata i ja hi teníem els ingredients que cada casa havia de fer amb l'olla. Diverses cases que totes feien, com que esclar, hi anava tanta gent a buscar la xocolata, havien de fer molt. Sé que me'n recordo que eren unes olles molt grosses. Que allà a quarts de 10 o a les 10 donaven xocolata desfeta, que totes les cases d'aquell tros hi participaven. Cada casa feien xocolata, això segur. I a part de les del carrer, també feien xocolata algun any a Can Tresor i la Coroneta, allà on tenien l'impremta. I la meva àvia m'explicava, nosaltres teníem un safareig allà al pati, que la porta s'obria, i diu que anaven a rentar les tasses allà al safareig i es tornaven a posar a la cua. I el més bo era escurar les olles, Quan ja havien donat tot això a la xocolata i llavors quedava allò enganxat allà dolç i bueno, la canalla tots anàvem a darrere de l'olla. Quan la teníem feta hi tiràvem un pot de llet condensada i la remenàvem ben remenada, perquè sempre ho fèiem, i la Magdalena ens ho va començar. I llavors, quan la Magdalena ja va estar molt gran, ens ho feia la Maria Mercè de Can Garriga. Ens ho preparava igualment ella. Una diferència amb l'ara, per exemple, ara també en fan de xocolata i també en fan per la festa major d'estiu. I abans, en principi, només era la canalla que anava a buscar xocolata. Ja hi havia els trucos, no? Perquè, per exemple, anaven amb una lletera i deien a casa som 6, i com si no sapiguéssim que eren 2 o 3, però esclar, menjava tota la família. En canvi, ara ja hi va la gent gran de dret. I en canvi, llavors era més una cosa, volia ser més per la canalla, encara que la mare anés a acompanyar el nen o la nena. Recordo que a vegades havíem anat a buscar la xocolata allà, però feia molt fred, i allò deia, anem-nos a menjar a casa perquè ja tenem més calent, però sí, vull dir, era un ritual de canalla, jo de cada any anar amb la tassa allà a buscar la xocolata. Però s'ha mantingut molt això, encara. Sí, encara es fa. És el que s'ha mantingut més de la festa del carrer, la xocolata. Sol de sora baixa dins l'horitzó, damunt la mar rissada els avions. Dau el sol de sora baixa, vermell i calent, massala i merengada sa pell. Espanya-sellat i una pluja suau de pols estel·lar. Dau el sol de sora baixa i plàcidament la gent s'adutxa i omple els carrers. Cau el sol de sora baixa dins el meu cor. Tothom m'estima i jo estim tothom. Falla sa corrent, ses fireres no vendran cacauets. I alegria, ses fees deixaven de riure. I els dies s'acaben i els fars il·luminen ses gòndoles entre ses tasses. I alegria, ses òrbites en sincronia. I els ovnis s'apinyen i deixen un cràter per sempre dins la meva vida. I sora baixa dins l'horitzó, damunt la mar rissada els avions. Cau el sol de sora baixa, vermell i calent,
sala i merengada sa pell. Els municipals, és evident, fan apartar bé sa gent. I alegria, ses fees deixaven de riure i els dies s'ataven. La xocolata sempre s'ha servit al tram de baix del carrer. Al principi es feia al costat de Can Non, quan a la plaça de les Eres encara hi havia cases. Més tard ja es va fer a davant de la Casa del Sant, al tram de baix, tal i com es manté actualment. Agafava les dues nenes, les portava a la plaça, els donava una tassa amb nanses perquè anessin i llavors allà a la plaça s'ho menjaven, que llavors tampoc hi havia aquella plaça encara, la que hi ha ara. Perquè jo me'n recordo que hi havia cases allà davant. Al carrer de Sant Sebastià, la plaça tu no havíeu vist, però a davant de Can Brugall i de Can Non allà hi havia una paret alta. I des de dalt doncs, ja servien la xocolata i feia la festa aquesta. Deien la missa a les 11 i després donàvem la volta al poble amb la professor. Però això també ja s'ha perdut, però... Aquí es feia també la missa, que aquí hi havia uns administradors que normalment corrien amb el bandó, i també es feia un passant per portar la gent a missa junt amb aquests administradors. I llavors alguns portaven el cordó també, i així donàvem la volta aquesta i el capellà anava cantant, cantaven els goits i anàvem donant la volta al poble. Això ara s'ha continuat una mica amb el Ball del Ciri, però realment ve d'aquests temps. Però, sobretot, un dels records que gairebé tothom té present són els jocs, els de cucanya i els d'habilitat. Llavors, el joc de cucaina, el joc dels sacs, jo feia el joc dels sacs, llavors feia la figuereta. Que era una canya molt llarga, lligaven un fil. I amb carmelos, i sense poder-los agafar amb la mà, s'havien d'agafar amb la boca. Després de la xocolata es feien uns jocs d'habilitat, que jo recordo que n'hi havia uns que feien com una espècie de blança, i pujaven en bicicleta, al principi es feien en bicicleta. Hi havia tota una sèrie d'anelles amb unes cintes i amb una espècie de punxó havies de ficar-la amb una d'aquelles anelles i quedar-te la cinta. I segons el color que agafaves tenia una puntuació o una altra. I esclar, el joc estava que quan tu eres de dalt per fer així, allò et feia la blança i se't tombava. A mi el que anava bé eren les bicicletes, perquè amb en Manel de la Lleonera, que també en sabia bastant, anàvem a mitges, i no bastàvem a moltes, perquè, esclar, quan saltes per agafar-la amb el d'allò, el trampolí et baixa de davant, i perds l'equilibri. Llavors, seguint el mateix, teníem una espècie de bota, que hi havia un torero, que se li havia d'agafar la capa, que també era fordada. Un tros més avall hi havia un guàrdia civil, que també tenia un forat a la panxa i també se'l havia... També l'havies d'agafar, hi havia el capellà i al final hi havia el pallasso. Hi havia un pallasso tot un forat aquí, després venia un xiquissaga de cono, un obstacle de baix, i llavors hi havia una porteria, al final, amb una pilota que l'havia de ficar dins. I sobre això anava sumant punts, i em sembla, tampoc recordo massa el que hi havia de premi, em sembla que hi havia un tortell i una copa de cai, de vi o de cava, alguna cosa així. Era una festa que feien. Es feien amb motos normals, de carretera, que és el que hi havia. El que passa que després, cap als anys 70, com que això del moto va venir de menys, perquè la gent ja va comprar els 600, el 850 del Dolphin va quedar com uns anys parats, això dels motos. I després, el 80 devia ser i algú, com que hi havia un grup que fèiem trials, teníem unes trialeres, algú del carrer Gran, no recordo qui va ser, es va proposar, escolta, per què no ho feu vosaltres ara de venir a fer això exacte que feia Joan, el trampolí, la borderia i això, i ho vàrem fer uns quants anys, ho fèiem amb les nostres trialeres per continuar una mica la tradició i això. Però llavors, com que sempre amb les colles sempre hi ha un de nerviós, que li va semblar que això era massa senzill, ja va voler muntar un tipus indoor, de fer unes zones de trial amb uns troncs, uns pneumàtics,
I això un any ho van muntar allà al carrer, quan va venir algun que no en sabia gaire, va venir just com no atropellava algun espectador, i van dir, no, això aquí al carrer no ho podem fer-ho, i un any ho van fer a la plaça de les Eres. I després dels jocs arribaven els ballets, habitualment a la tarda. Més tard, i com es fa ara, s'avançarien al matí. I llavors a la tarda feien ballets. I jo havia fet, no sé, 2 o 3 anys o 4, no sé, havia fet ballet. I llavors venien a casa, que es venien a canviar, i bueno, amb el vestit i de tot, perquè a casa teníem peluqueria, t'ho dic. En l'època que no hi va haver-hi esbart, hi va haver-hi ballets igualment cada any, l'única condició és que els balladors havien de ser d'aquell tram de carrer. I si en faltava algun, els mateixos balladors buscaven algú que volgués ballar amb ells. I llavors, quan ens en vam cuidar nosaltres, que ja de ballets no n'hi havia gaires, vam agafar una colla del carrer, la Mercè nostra, unes quants, la Mercè, després uns quants d'allà al carrer, i vam anar amb en Joan de Can Rebrador, així ens volia ensenyar a ballar aquests nens un parell de balls. I sí, en Joan ens va ensenyar i va ser com vam tornar a començar altra vegada a ballar ballets. D'això de ballar per Sant Sebastià, ballàvem la gent del carrer normalment, si no en teníem prous, n'agafàvem d'altres, però com que ja érem colleta, però vull dir que, esclar, com si tinguessis preferència, perquè eres d'allà, deu ser per l'única cosa que n'hem tingut. Els ballets els ensejàvem cantant, perquè llavors no hi havia gravadores ni hi havia res. I en Pere cantava els ballets. Els cantava perquè no hi havia res com ara que tenim totes les facilitats del món, no hi havia res, doncs ell, el que fos, doncs, i vinga, anar cantant. Bueno, sí, però els últims, un dia o dos, els últims ja ho fèiem amb orquestra, llavors, sí. No, això sí, ja ho fèiem llavors amb l'orquestra, però... Ara, llavors anàvem a ensejar un cop o dos amb orquestra, perquè sempre es ballava amb orquestra, esclar, no hi havia els aparells aquests, i llavors anàvem a la rectoria, perquè els Lluïsos tenien el lloc d'ensaig allà. L'any aquest que els vas ballar aquest any va ser el darrer, perquè l'any següent llavors es veu que es van muntar a l'Esbart, d'allò, i ells ho feien molt bé, nosaltres anàvem uns ballets una mica d'estar per casa, però com que en aquell temps no hi havia res més, i a partir d'aquí ja se'n van cuidar sempre més, vol dir que els del carrer ja van plegar de fer els ballets. Les sardanes no faltaven mai per Sant Sebastià. A banda de la vigília, també es podien escoltar i ballar al migdia o a la tarda del 20 de gener. A la tarda normalment es feien sardanes. Les sardanes, quan es feia conjuntament la festa dels 3 trams del carrer Sant Sebastià, es feien 2 sardanes a davant de cada sant. I per tant es anava corrent la copla i anava tocant per cada tram de carrer. I llavors la tarda també acabàvem de passar alguna bandereta, que era una bandereta molt petitona, amb una agulla, que es plantava diferent d'ara, que són d'aquestes engomades, però llavors no hi eren. També hi havia lloc pel ball o al cinema, actes propis de la Festa Major d'Hivern de Taradell. Quan hi havia cine, i posteriorment, més tard, quan la genissenca tocava ball, llavors sí que es feien uns balls importants al Maricel, que inclús algun any van venir alguna atracció amb una cantant o uns humoristes o el que sigui, que donava
una mica doncs, de més categoria al ball de festa major. No? I a la tarda generalment es anava al cine, perquè feien cine, perquè era la festa major d'hivern, no? Els 2 cines, i llavors l'endemà, o sigui, el dia després del Sant, la gent del carrer ens trobàvem a Can Vivet, que tenia una finestra del menjador que donava davant del Sant, i resàvem el rosari. I es deia el menjador de casa nostra. Des del menjador de casa obríem la finestra, als porticons, i des d'allà es veu sempre la capella del Sant. Jo sé que era petit i anàvem a picar a cada casa, vull el rosari, i tothom venia a resar el rosari. I llavors solia venir la persona més gran de cada casa, deien el rosari, que normalment sempre el que portava la veu cantant era la iaia de Can Garriga, i llavors mira, allà anat dient el rosari, i quan hagi acabat el rosari, doncs parlar de si la festa havia anat bé, no havia anat bé, si hi havia hagut gent, si no hi havia hagut gent. Antigament també s'havia resat a davant del sant de cada tram, com així recorda Joan Casasses. Bueno, jo recordo que una vegada portava a resar el rosari al carrer Sant Sebastià de dalt, hi havia una capella, allà a Can Pinyoc, i me'n recordo que anàvem a resar el rosari quan era la festa de Sant Sebastià, que jo recordo de la part de dalt. Per muntar la festa hi havia els administradors. Cap als anys 70, per finançar-la, feien rifes, sorteig i es contractaven espectacles i altres activitats d'oci. Hi havia 4 administradors i es canviaven de 2 en 2, perquè no recordo si es canviaven cada 4 anys o cada 2 anys, però eren de 2 en 2 i agafaven doncs, correlativament pel carrer dels veïns. Era una cosa que es feia entre tots els veïns i que durava, si no estic mal fixat, ho tinc molt així, durava 4 anys, o sigui, 2 d'entrada i 2 de sortida, com si diguéssim, saps? Si hi havia 4 persones que eren de la junta, per dir d'alguna manera, no? I en marxaven 2 i n'entraven 2, anaven fent el joc aquest. Això no vol dir que els últims anys se'n cuidaven sempre els mateixos, perquè ja pràcticament... Clar, què va passar? Molta gent del carrer es va anar morint, va marxar, cada cop va quedar menys gent de la que eren del tros aquell del carrer, no? I llavors, esclar, eren menys gent que se'n cuidaven, no? Vull dir, és així. I llavors, quan érem nosaltres 4, vam dir, bueno, si demanéssim a l'Ajuntament si ens ajudés a pagar alguna cosa, i vam anar a trobar que llavors hi havia cases noves. I quan vam anar a trobar casa noves va dir, esclar que sí, ja us ajudarem amb alguna cosa. Diu, sí, perquè ens donem, no sé quants cents va donar, però us pagarem l'orquestra. Llavors, ja vam estar contents, Diu, i així vosaltres no haureu de treure tant, no haureu de fer tantes rifes i tantes coses. Llavors també plantàvem allò, la floreta, que me'n descuidava, i allà també feies algun cèntim. No te'n donaven gaires, però anaven plantant la floreta a tothom. Alguna punxada de tant en tant, si era una agulla. I llavors plantàvem banderetes per fer algun caler, perquè, esclar, no en teníem, havíem de mirar a veure d'on t'ho trèiem, no ajudaven. Les botigues sí, el forn ens donava la coca, llavors un altre donava xocolata i d'això. Es feia una rifa, es feien els típics aquells, les tires, i el que no em recordo massa que rifava, devien ser unes postres o alguna cosa així, però es feia, no? I per pagar la festa, el que també es feia eren uns números de Nadal, que recordo que els últims anys la meva mare, el Roset de Can Vivet i, bueno, 3 o 4 dones es passaven passejant-se tot el poble perquè, clar, tot això vol uns diners i es havien de... I llavors venia l'altre alcalde, en Joan, i en Joan va voler un any que vinguessin els castellers de Barcelona, també els van pagar l'Ajuntament. Van venir els castellers de Barcelona, també ho van pagar l'Ajuntament. Aquell any també vam tenir, també van ajudar l'Ajuntament. I un altre any van voler que vinguessin els de Centelles, com se'n diuen, els trucaires. Aquells que tenen quilos, els de Centelles, sí. També ho van pagar l'Ajuntament, va haver un any aquests, però la gent d'aquest poble es va espantar, que es pensaven que... I buscar el cantant, o buscar les majorets, o buscar qui fos, l'any de Mà de Reis. Vull dir que hi havia poc temps, Llavors sempre es mirava, es feia una rifa per fer diners, si se rifava una televisió, si rifava una màquina d'afaitar, es feien els números, es venien els números, i amb això doncs,
es feia la festa. Jo recordo que al carrer de Sant Sebastià teníem 2 capgrossos que eren del nostre carrer. Recordo que el dia que es van comprar els capgrossos, els meus pares els van anar a comprar ells, quan van arribar van dir que havien passat la grossa perquè anaven amb un dia en 6 i 3 capgrossos, ficar-los dintre un dia en 6 en ple centre de Barcelona, van suar molt i van haver de parar el trànsit de tot el carrer Ferran abans no van tenir tots els capgrossos col·locats per poder-los aportar. Aquests capgrossos els van comprar l'any 1976. Més endavant van passar a formar part de la colla gegantera de Taradell, que els va retocar fins a transformar-los en els actuals gegantons. Des de mitjan dels anys 80, l'organització de la festa va a càrrec de l'Ajuntament, que l'ha assumit com un acte més de la Festa Major d'Hivern. Va desaparèixer això dels administradors que es canviaven cada any i quasi va quedar amb 4 persones que eren a Can Xec, a Can Vero, a Can Garriga i la meva mare. La meva mare portava els comptes, a Can Garriga es cuidaven de la coca i de repartir la xocolata a cada casa i a Can Vero i a Can Xec col·laboraven que siguin. Anaven a veure l'Ajuntament que col·laboraven, anaven als bancs a veure amb què col·laboraven, i entre aquestes 4 cases van ser les últimes que van portar la comissió. Però se'n van cuidar molt temps, la Maria Mercè, la Vivet, la de Can Baldomero i la de Can Xec. Fins que se'n van i eren grans i llavors ho va agafar l'Ajuntament una altra vegada. A finals dels anys 80 i a principis de la dècada dels 90, hi va haver una època en què es relacionava la festivitat de Sant Sebastià amb un dia en què els taradellencs aprofitaven per marxar a Barcelona o a esquiar. Això, però, ha passat sempre. Des de Sant Sebastià és la festa major d'hivern. Major d'hivern. Sí. I com que les fàbriques n'hi havia 5 aquí a Taradell, que entre tots 5 sumaven la tira de treballadors poder 700, ja no ho sé, doncs, esclar, hi havia molta gent, no com ara que tothom va esquiar, vull dir, o marxa. Llavors, tota la gent que feia festa de les fàbriques, doncs era els saraus que feien. Llavors es quedaven, no sortia gens, no es quedaven, i tant que sí. Jo me'n recordo d'aquesta festa de Sant Sebastià, quan jo estava jugant allà baix, que anava al Corte Inglés el dia del 20 de gener i estava ple de gent de Taradell. Això ja estàs parlant... Sí, més cap aquí, El 65, 66. Més, hasta poder més, No, perquè jo marxava en tren i pujava en tren. Llavors, abans de pujar cap aquí dalt, anava a donar un cop al Corte Inglés i em trobava molta gent de... Sí, això, als anys 50, tot això, que no... 67, 65, 68. Llavors, un dia de festa així era un dia on tothom la vivia plenament. Jo recordo que ja llavors ja deien aquells se n'han anat a Barcelona perquè el dia de Sant Sebastià no hi ha tanta gent. Després recordo que deien han anat a esquiar perquè... Però durant uns anys, sobretot els de la meva infantesa, jo recordo en el meu nivell d'això, que hi havia molta participació de la gent del poble. La gent del poble venia a gaudir de la festa. Actualment, la festa de Sant Sebastià, o Festa Major d'Hivern, s'allarga durant uns 3 o 4 dies i compta amb molta participació. El dia central segueix sent el 20 de gener, amb la xocolatada, la cercavila de gegants, el ball del ciri, els ballets i un espectacle infantil a la tarda. Durant el cap de setmana següent també es realitzen diversos actes complementaris. La il·lusió quan fer festes, regidor de festes, la meva il·lusió era per fer una de les bicicletes per la canalla. El que passa que no m'hi va quebre. Perquè al matí començava la xocolata, llavors l'Ajuntament cap a l'església passant i llavors fan el ball del ciri i ja no tinc cap al matí. A la tarda vam fer la suspesa de dir, bueno, fem-ho a les 4 o a les 5 de la tarda, però a la tarda fa fred aquí, i llavors no ho sé, no queda funcionant, però m'hagués fet il·lusió fer-ho, de veritat. I com fem el màxim que podem, doncs en festes sí que aprofitem, perquè si cau entre setmana, doncs el diumenge abans o el divendres abans ja comencem una mica de fer una mica de festa. Que això serà, almenys jo crec que s'ha de mantenir per viure el que havia sigut cosa d'abans. Malgrat tot, són les veïnes del carrer les que segueixen llevant-se cada 20 de gener, molt d'hora, per preparar la xocolata que es continua repartint davant del sant. Han fet 22 quilos de xocolata
22 quilos de xocolata. I 150 coques, almenys en fem, molta gent ha de fer, molta. I amb la meva neta i l'Anna, anem a portar les olles, posem cada cosa, cada olla hi posem cada menester l'olla. I si la farina, la xocolata, la llet de porc, maicena, tot el que s'ha de menester, en cada olla. I llavors anem a repartint els que voleu. En faig, sí, soc de la colla de fer xocolata. Quan hi havia la meva mare també la feia, i quan s'ha mort la meva mare doncs també m'hi he posat jo, sí, cada any. Ara va molt bé perquè, esclar, amb la vitroceràmica no pots posar aquelles olles tan grosses perquè la xafaria, però em porten un fogó d'aquests de botar, el poso fora i allà es fa de seguida, allò té força. Perquè quan ho fèiem amb la mare, amb el botar normal, costava, no et bullia i anar remenant, però bueno, no. Ho trobaria a faltar, això de la xocolata. El 20 de gener de l'any 1996, l'Esbart Sant Genís va recuperar el Ball del Ciri a Taradell. Sí, la idea va sorgir a l'Esbart arrel d'una publicació de la revista Taradell, que mossèn Pla de Vall va fer una mica d'història o de remembrança del que representava el Ball del Ciri. Això era cap a l'any 1980, que va sortir aquest butlletí de la revista, i va ser unes paraules que ell deixa anar al final de l'article, que diu que fora bo recuperar danses pròpies del poble, com els que estàvem a la Junta en aquell moment, doncs vam decidir que era bon moment per començar de nou, altre cop, a engegar la dansa al Ball del Ciri. I em va fer gràcia perquè el meu pare havia ballat, i és la fotografia antiga que hi ha del Ball del Ciri, que és del 1928, tenia 20 anys o així, ballava al Ball del Ciri, i m'explicava tots els que eren allà. I llavors em va fer gràcia quan van dir de ballar al Ball del Ciri, que ja havien ballat alguns anys, per aquesta cosa. I va donar la coincidència que va ballar també la meva jove. I vaig pensar, mira tu, 3 generacions que ja heu ballat. Entre els anys 1770 i 1870, a molts pobles de la Plana de Vic, de les Guilleries i del Moianès ja es parla del Ball del Ciri. A Taradell es van restaurar les ballades durant la Festa Major del 1899 i es creu que el Ball del Ciri es va ballar ben bé fins l'any 1934. Vàrem intentar de fer la idea de mantenir el que era pròpiament el sentit del Ball del Ciri, és a dir, que el ballava gent del poble i que es anaven renovant, com més endavant explicaré, no? I vam dir, com ho farem per començar? Doncs avui vam tenir la idea que els primers dansaires serien els 3 expresidents de l'Esbart de l'època moderna, que eren l'Andreu Ramírez, en Magí Reig i en Vicenç Tió, amb les seves respectives parelles, que farien l'engegada del Ball del Ciri. Les altres 3 parelles havien de ser dansaires de l'Esbart. Del grup major vam agafar 3 parelles. I així va ser com va començar. El primer any van ser aquestes persones que he comentat. I a partir del segon any ja van ser gent del poble, els que van anar agafant el relleu. És un ball de 6 parelles i són 3 de noves i 3 de velles, i es va fer la rotació. És a dir, les 3 parelles que el primer any fan com a entrants, l'any següent fan com a sortints. Així es va fent el relleu. En el moment de la dansa s'encaren les parelles i s'entreguen el ciri per un cantó, els homes, i l'emborratxa a les dones com a símbol de relleu, de traspàs de poders. Els homes en aquest sentit porten el gambeto, que és aquest abric llarg amb mànigues, sense cordar per davant, el barret de copa, que és característic perquè en el moment de la dansa també intervé, perquè quan es treuen i es posen el barret també hi claven un cop i també és un element que intervé en la dansa. Les noies van vestides amb un vestit, com dic, fet nou, però procurant mantenir una mica l'estètica de l'antigor, amb una mantellina llarga, vestits llargs, i són elles els que porten el ciri i l'emborratxa al començament de la dansa, que és el relleu que entreguen al mig del ball en els que entren com a nous. Els últims anys es ballava per Sant Sebastià, tot i que el ball va néixer per altres motius, diguéssim. Es ballava per la festa de l'aplec del Roser. No s'ha pogut mantenir gaire, i inclús també a nivell de vestuari s'ha procurat fer un vestuari nou, però mantenir una mica el rigor tant com s'ha pogut de l'època. I una mica se sabia la melodia com era, i per sort vam poder comptar amb la col·laboració del coreògraf Manel Cubeles i la musicòloga Pilar López, que ens van ajudar molt a fer, per una part, la coreografia i per l'altra, l'arranjament musical,
que tal com el tenim avui dia al Ball del Ciri, és en base a les melodies d'aquella època, però amb un arranjament fet, mica, entre cometes, més modern. No? I es va procurar que la dansa hi havia una mica d'explicacions a les revistes de Taradell antigues que explicaven més o menys com era el ball. El 100% no el teníem i es va procurar de fer un ball senzill, perquè com que la intenció era que el pogués ballar gent del poble, que no representés massa dificultat, perquè si fas un ball de molta dificultat llavors costa que la gent te'l sàpiguen fer bé. És que la festa de Sant Sebastià s'ha plaçat 2 vegades. Una va ser per una gran nevada, que d'aquesta no en tinc gaire record, i de l'altra sí que en tinc record, és el 16 de gener del 71, que a casa nostra naixia el meu germà petit, i a Can Xec es moria en Salvador de Can Xec. Això era el 16 de gener del 71, en el Salvador el devien enterrar el 17 o el 18, i per això el 20 de gener no es va fer la festa i es va passar al mes de febrer. Jo penso que ha estat un carrer ideal per mi. Primera perquè el tros que fèiem nosaltres, el tros del nostre carrer, era el tros que va pràcticament de Santa Llúcia a la plaça de les Eres. I és allò que us deia abans, que tot era una família. Sí, home, clar, si me te'n recordes. Jo aquell dia sempre me n'en recordo. Sempre em penso, ui, Sant Sebastià me n'en recordo, perquè ho esperava molt amb devoció, la veritat. Era una festa maca. No, de festa maca, era molt maca, és molt maca la festa de Sant Sebastià. Bueno, clar, al ser una tradició que normalment passava de les famílies de pares a fills, la gent s'ho sentia molt ell i participava, vull dir, amb una il·lusió especial, perquè llavors en aquell temps tampoc hi havia tantes festes, la gent no celebrava tantes coses com ara, que sempre hi ha activitats i sempre hi ha coses. Per tant, s'esperava amb il·lusió la festa per veure els ballets, per fer les sardanes, la gent doncs es posava realment, vull dir, els homes amb traje. Bevíem xampany. El dia de Sant Sebastià, de la Pierre, Ja veus? Vull dir, aquell dia sí, era com una festa, fèiem festa, perquè els dies de cada dia feia el dinar jo, ja pots comptar, oi? Que fèiem, però aquell dia jo sé que el meu pare portava unes caixes de xampany, de fusta, les caixes, que allò era el tió, ja, i amb xampany de la Pierre. I mira, com que no hi havia gel, doncs ja refrescava d'una manera o altra. Llavors, quan a Can Pere Carnisser venia en gel a trossos, ja n'hi posàvem. Vull dir, la gent realment se sentia aquesta festa com una festa molt seva. Jo la meva festa de Sant Sebastià la sento molt, no? Jo he estudiat molts anys a Vic, he treballat molts anys a fora, i ara tinc 59 anys i em sembla que he fallat un 4, per problemes de feina, però quan estava estudiant a Vic feien festa aquest dia, i molts anys treballant a fora he demanat festa per aquest dia. La sento molt perquè l'hem viscut molt a casa des de petits, i penso que quasi bé tots els d'aquell tram del carrer se la senten molt segur.